Amb aquest vídeo pretenem explicar que amb la intel·ligència activa i l'eina de l'ordre clínic express podem disposar de més temps a la consulta per atendre el pacient. La Rosa és una senyora de 89 anys que ve amb dolor a nivell del maluc, porta una pròtesi. Viu amb el seu marit, que és un malalt de 90 anys amb problemes de mobilitat, i amb el seu fill, que també té problemes de salut. A baix a la dreta veiem com anem sol·licitant les proves de manera tradicional. Clicarem la intel·ligència activa. Anirem al CUP a demanar-li la radiologia per valorar el maluc. Veiem que estaria pendent de fer-se un electrocardiograma per la seva hipertensió, però el primer que farem serà demanar-li la radiologia. Per fer-ho, haurem de buscar el problema de salut pel qual ve a la consulta. L'introduïm si no el tenim donat d'alta d'abans. Una vegada el tenim seleccionat, anirem a buscar la prova de radiologia de maluc. Si no la tenim predefinida a les prestacions, es pot buscar qualsevol prova a la part Proves a afegir. Anotem la informació sanitària necessària per la valoració de radiologia i ho guardem. Al costat del botó de guardar també disposem d'altres botons que ens serviran per editar l'ordre clínica. Ara li demanarem analítica i electrocardiograma i hem canviat la nota sanitària. Si tornem a guardar, ens posarà a la sol·licitud un altre motiu, incloent els condicionants i problemes diferents. Si clico al CUP, podré canviar les instruccions pel pacient. Ens interessa que li donin el mateix dia l'analítica i l'electrocardiograma. També demanarem una visita pel metge per veure els resultats de totes les proves, tot el mateix dia, per tal d'evitar que el pacient hagi de venir diverses vegades al centre. Tot aquest pla de peticions es podria imprimir, però la millor impressió és la que es fa fora de la consulta. El que farem és generar una tasca administrativa, per tal que des de GIS es programin totes aquestes peticions. També podrem visualitzar l'analítica que hem sol·licitat i afegir o treure alguna determinació. Si no coneixem massa bé el funcionament de l'ordre express, podrem revisar que està feta la petició d'electrocardiograma. Tot això queda en el seguiment clínic i podrem afegir coses del seguiment clínic a la petició. Com que tenim temps, revisem els condicionants i problemes de salut d'aquesta pacient. Podem passar problemes que estan actius a resolts. Podem fer una revisió. I també disposarem d'un temps per revisar la medicació, per actualitzar aquella medicació que és a punt de caducar i per veure les alertes del Prefasec. I encara disposarem d'un temps a la consulta per preguntar-li a la Rosa com està el seu marit, el seu fill, preguntar-li pels problemes que té, per les perspectives que té de les molèsties i inclús tindrem temps, amb aquest nou sistema de petició express, de parlar d'altres tipus de qüestions amb la Rosa. Amb la petició tradicional, tot just estem acabant de fer una tasca administrativa per tal que a la Rosa li programin totes les proves el mateix dia i perquè vingui a la visita de seguiment.